La neu, que ha tornat a fer acte de presència avui a la Serra de Tramuntana, ho ha fet en el dia en el que hem entrat a la primavera astronòmica. Aquesta neu, que ha caigut a partir d'uns 600 metres, en general, estones, era neu de granet, però a altres moments sí que era neu de pedaç, amb acumulacions properes als 3-4 centímetres, a les parts, com veiem, en el cas de Cúber. També ha arribat a fer neu granulada a sectors alts de Menorca, com en el cas del Toro. Temperatures molt baixes avui en conjunt i aquest vent que també ha arribat a bufar en cops propers als 100 km per hora, estampes com aquesta que veiem des de la Serra de Tramuntana. Molt bon vespre. Dia una mica complicat el que han tingut avui a les illes, principalment a Mallorca i a Menorca. Sí que és vera que Eivissa i a Formentera s'han quedat una miqueta al marge de tot plegat, però hem hagut de xerrar de plogudes. Plogudes que, especialment en el cas de Menorca, han caigut amb força i sobretot amb persistència. I és que hem arribat a acumular aquests 60-70 litres per metre quadrat, amb aquests cops de vent que també han bufat en cops superiors als 90 km per hora, fegant els 100 també a bandes altes de Mallorca, i aquesta mà, que també anava molt complicada, amb bones que superaven els 9 metres cap a la boia de Mó. Tot plegat, demà sí que esperam que les plogudes vagin a manco, però no així el vent, i és que ha de seguir bufant en nosaltres, com a mínim, fins a dijous, quan pensam que començarà, mica en mica, a millorar una mica la situació. Tot d'una, si trobeu, entrem en més detalls, però primer de tot anem a repassar totes aquestes imatges, que avui són moltes, que m'heu fet arribar al correu electrònic. Començam amb aquesta neu de granet que queia, mos deien, des del Toro, un dia en el que ja hem vist teníem una situació marítima molt complicada, sobretot al nord de les illes. Ho veiem amb aquesta mà desfeta que hi havia cap a molts de sectors, sobretot exposats de l'illa de Menorca. Aquesta situació ja veus des de Ciutadella, amb aquestes zones que mos deien des de la boia de Mahó que arribaven a superar els 9 metres d'altura. Aquests nígols que en general també teníem. Les plogudes més enllà de Menorca i de la Serra de Tramuntana no han estat gaire importants, però encara així tot hi ha plogut a moltes de bandes, i aquesta neu que al capvespre ja se deixava veure quan els nígols eren una mica manco espessos. Aquest caragolet ja veus que lluitava per la seva vida, segurament amb aquesta neu que hi ha a bandes del Puig d'en Galileu. Aquestes imatges també ja d'aquests darrers moments del dia ben encès, es treia el cel des de molt d'indrets, aquesta posta de sol que podíem veure, per exemple, cap a l'Esplà de Sant Jordi, cap a Campos. No mos hem de refiar gaire d'aquestes clarianes, sobretot d'aquesta darrera imatge, perquè ara estan començant a entrar noves precipitacions. Unes precipitacions que ja han caigut durant el dia d'avui i que notarem han estat bastant importants, especialment a bandes de Menorca, que es marcarà els 65 litres per metre quadrat, amb alguns desperfectes que també que s'han arribat a causar. La mateixa que a la Galdana, cap a l'aeroport 47. Notarem també que cap a la Serra de Tramuntana els valors ja eren una miqueta més baixos, 29 litres a Sant Torrella, Pollença 26 i a Vall de Mossa 13. Tot plegat pensant, però, que aquestes properes hores encara se'n pot acumular qualcun més i també qualque centímetre en més de neu a bandes de la Serra Tramuntana. Segurament la cota tornarà a estar entorn de 500, però puntualment pot davallar una mica fins als 400 durant el dia de demà. Veiem també el vent, i és que en xerràvem ahir que podia ser el protagonista avui. I bé, els cops de vent han quedat al torn molt propers als 100 km per hora, Setúbal Sertà 97, Puig del Fabi 93, Menorca, una banda més plana, repetim, té mèrit, aquests 90 km per hora de Sant Lluís, també fregant els 90 a l'aeroport de Maró, Caramorell 82 i Estellencs, en el cas de Mallorca, 82. Molts observatoris, la majoria de Mallorca i Menorca, superaven aquests 60-70 km per hora, per tant, el vent ha bufat amb intensitat i demà ho seguirà fent, preferentment en aquestes mateixes zones situades més al nord de les illes. I de la mà del Meteosat veiem tota aquesta massa de nígols que venia impulsada per aquesta baixa pressió molt ben definida que teníem cap a l'est de Menorca, que s'encaragolava molt marcadament, a més, i que mos donava tots aquests nígols que ja mos entraven cap al nord. I ara han d'estar atents en aquests nígols que mos creixen cap al nord de Mallorca, perquè són els que mos estan deixant precipitació ara mateix. També veiem en el mapa de llamps amb qualque descàrrega elèctrica i són els que pensam mos han de deixar aquesta nova tongada de precipitacions. Però mos volem detenir un moment en aquestes plogudes que ja hem tingut fins ara per repassar aquesta banda de Mahó,
inundada, els vergers de Sant Joan, amb aquestes plogudes intenses que han caigut cap a aquest sector, que ens deixaven imatges com les que veus, la terra saturada de tota aquesta precipitació, que, per sort, ha caigut d'una manera moderada durant tot el dia, però encara així tot, la terra, ja veus, no donava abastament. La pregunta ara és què passarà aquestes properes hores, si això s'ha de mantenir o no. Ho intentarem desxifrar de la següent manera, i és que aquesta baixa pressió que veiem amb el satèl·lit Meteosat demà s'ha de desplaçar encara una miqueta més cap a l'est, però això mantindrà aquest passadís de vent del nord, situació molt semblant en vista de dijous, segurament no tan inestable, però seguirem amb molt d'aire fred. I és que aquest vent de tramuntana seguirà amb aquest aire fred damunt de les nostres illes, vent encara veus, les isobares que estan bastant juntes, això significa que seguirem amb aquesta tramuntana que pot seguir bufant en cops destacables. Per tant, encara tenim per davant tota una sèrie d'hores de temps una mica complicat. Començant per aquestes immediates hores, fent el repàs a Menorca, encara poden tenir qualque precipitació, serà més dispersa, res a veure amb la d'avui, però encara possiblement acompanyada de calabruix i tal vegada també de neu granulada a les bandes altes, com ja ha passat durant el dia d'avui. Molt d'aire fred demà a les capes altes i mitjanes de l'atmosfera cap a aquest sector, per tant, temperatures també bastant baixes amb aquest vent que seguirà bufant fort o puntualment molt fort de tramuntana, cops que poden novament fregar els 100 km per hora. A Mallorca també aquest cel bastant variable, poden tenir qualque estona de sol també cap a aquest sector, però amb aquestes plogudes aquí i allà disperses, irregulars, però acompanyades puntualment de calabruix. Temperatures també molt baixes, molt semblants a les d'avui, costarà passar dels 10 graus de màxima, i aquest vent que també han de seguir destacant cap al nord, important, amb ones que també poden tornar a superar els 4-5 metres i els 6 en el cas de Menorca. I a Eivissa i a Formentera, aquí serà novament allà on tindrem l'ambient una miqueta més tranquil, però encara així tot tindrem aquestes anigulades que de forma molt puntual ens poden deixar qualque petita plouda. Tot i així, també, aquestes temperatures que seran de rigorós hivern, aquí amb aquests 10-11 graus de màxima, i el vent que segurament bufarà no tan intens, però encara així tot ho farà moderat de tramuntana. Tot això farà que la situació marítima torni a anar bastant complicada. Demà, molta precaució, si vos apropau a la mà a fer fotografies, perquè especial a bandes del nord de Menorca i nord de Mallorca poden tenir ones novament superiors als 6-7 metres i puntualment qualcuna que torni a passar els 9 o fins i tot els 10. Aquest vent de força 6-8 de tramuntana, per tant, situació complicada, una miqueta manco complicada cap al sud, però encara així tot aquest vent de tramuntana que s'anotarà a totes les illes durant el dia de demà. I abans de previsió encara hem de comentar cosa, perquè dijous se manté la tramuntana, com vos comentava, al nord de les illes especialment, restes d'inestabilitat, poden tornar a tenir ruixades disperses aquí i allà, i serien, novament, de neu a la serra de tramuntana a partir d'uns 500 metres, com també passarà durant el dia de demà. Ja pensam que les temperatures pujarien una miqueta divendres, segurament seria el dia més estable, podríem dir, amb aquests intervals de núvols, no faria net, encara tindríem aquesta presència de núvols, que sobretot arribarien durant el capvespre de divendres, que seria el preludi d'un nou canvi de temps, una nova inestabilització, que arribaria dissabte si s'acompleixen els models amb una nova ciclogènesis a prop de les illes, per tant, una nova formació d'una borrasca a prop de les illes, que ens tornaria a garantir aquest ambient inestable i plogudes generals a qualsevol banda. Ho hem d'anar seguint, però de moment ens quedem endemà la possibilitat de, novament, tenir cops de vent importants i plogudes disperses, però que encara poden venir acompanyades de calabruix i de neu a la serra de tramuntana. Ja sabeu, demà agafeu un bon abric, perquè encara que hem entrat a la primavera, el temps segueix sent plenament d'hivern. Demà tornem. Molt bon vespre.